una roda de chica, abajáis de las manos y atrás. Xics, a partir de la vostra chica serà la que teniu a l'esquerra. Mireu la d'esquerra. I la contraparella, la xica que teniu a la dreta. Mireu la d'esquerra. Vale? Ara, tots junts, tres passos al centre. I 1, 2, 3. Ara mirarem a la contraparella, la de la dreta. Recordeu? Mirem a la parella, a l'esquerra. 3 a la dreta. Tornem a repetir. Mirem a la parella, a l'esquerra, a la contraparella, a la dreta. I 1, 2, 3. A la contraparella. Mireu a la parella. I 1, 2, 3. Mireu. Anem a fer-ho a la velocitat real, és a dir, el que estàvem succeint. Tenim clar que la parella és de l'esquerra, que la contraparella és de la dreta. Els xics! I les xiques Els xics al revés! Les xiques al revés! Les xiques tenien doble parella. I doble contraparella, tenim una sort increïble. Mireu, hasta ara estava clar. A partir d'ara també està clar, però és el que diria. Primer mirem i després caminem, perquè començarem a caminar. Primer mirem, ¿vale? Això està gràcies a los índices, ¿vale? Velocitat real. Parella, repetim, recordatori, l'esquerra contra parella, la dreta. Atenció! Mirem a la parella, la contraparella. I 1, 2, 3, a la contraparella, mirem a la parella. 1, 3, 3, mirem a la parella, contraparella. 1, 2, 3, a la contraparella, mirem a la parella. 1, 2, 3. I que si le querem portar el moviment de total. La segona part, la darrera llegada no és fàcil. Tots i totes, així el que demanem és ritme. Aleshores, ara tots anem a agafar les mans i farem caminar cap a la dreta 4 passes, tots i totes. Se soltem a les 4 passes i ràpidament totes les xiques, soltant-se les mans, avançaran en una posició per davant dels xics. Ràpidament s'agafen de les mans i 4 passes. De la dreta, ¿vale? Quan diguem avancem és en el sentit que portàvem ¿vale? Anem a provar. La xica, anem a veure. Al principi, com ja viste, tots agafats les mans, 4 passos a la dreta, ¿vale? 1, 2, 3, 4. Soltem les mans i les xiques canviaran una posició, ¿vale? 1, 2,